Àngels Crisés, coreografia Martín Alemany, 64 temps, dos parets, un restart de 24 temps, un pont de 16 temps. Anem a començar. Comencem amb la cama dreta fent mambo davant i mambo darrere, 7 i 8. Mambo davant amb la dreta temps, mambo darrere amb l'esquerra. S'anem cap a la dreta fent un grip ball amb un quart de volta. I 1, 2 i 3 temps. Amb la cama esquerra, pas mitja volta, mitja volta, temps. Un pas, bloc, pas darrere amb la dreta, pas, bloc, pas. Amb la cama esquerra, un sailor step amb un quart de volta. Sailor step. I amb la cama dreta, un sailor amb mitja volta cap a la nostra dreta. I un sailor step. Amb la esquerra, farem un mambo i a lloc. Continuem amb la dreta fent una rumba. Rumba davant, touch, rumba davant, temps. Amb la cama dreta farem un rock davant i un pas enrere, temps. Tres passos enrere, esquerra, dreta, esquerra, temps. Continuem amb la dreta, fem un rock darrere, amb la cama dreta i amb la cama esquerra fem el mateix. Rock, darrere i pas. Aquí tenim que fer una volta sencera cap a l'esquerra en dos temps, volta sencera, juntem, temps, esquerra, un mambo i a lloc. I tornaríem a començar. Restart. Restart ens agafa la tercera paret amb el cantó aquí a les 12. Anem a fer-ho. 24 temps. 7 i 8. Mambo davant. Temps. Mambo darrere. Un ball. Amb un quart temps. Pas, mig i pas. Pas, bloc, pas. Sailor step. Restart de 24 temps. Amb aquesta paret ens agafa el pont. Anem a fer-lo. Són mambo davant, mambo darrere, mambo a la dreta i mambo a l'esquerra i tornaríem a començar la coreografia mambo davant, mambo darrere. De lo que fuimos tú y yo, y aunque lo escondas.
Tú eres el ángel.